L'estat fenològic marca el color de la Ribera d'Ebre. Aquí podem veure flors de presseguer, el 100% de flor oberta. Abans tenim que la llema està completament tancada i seria un color verd, va agafant coloret rosa a mesura que va obrint i després ja, evidentment, agafem el fruit que estaria dins, que és això petitet que es veu aquí dins, que quasi no es veu. Això seria el fruit amb el moment en què la flor està al 100% de flor oberta. Al ser una cubeta, aquí a la Ribera d'Ebre tenim que és la primera zona de Catalunya on floreixen pràcticament en aquesta quantitat d'arbres el que és la fruita dolça, és a dir, tot aquell arbre que perd la fulla a l'hivern i reposa, llavors quan comencen a brotar és la primera zona en quantitat que comencem a tindre flor i este colorit. L'economia de la comarca ha passat de ser una economia on l'agricultura era de secà pur i dur i mitjançant recs comunitaris s'ha pogut traslladar i fer molta quantitat de fruita dolça i prioritzar, no, però sí que podríem dir que com a alternativa de mitjà de vida de la gent de la comarca no podem despreciar o no podem basar-nos només en un sol cultiu, que seria l'industrial, com hasta ara havia sigut els últims anys, i l'agrícola, evidentment, és un sector que tenim i estem potenciant i dona peu a tot el que estem ara collint i l'esforç d'estos anys, on ens estem posicionant molt bé a mercat i donem alternativa d'altres productes de mitjans de vida. Per desgràcia, la comarca no té gaires coses més a fer, vull dir que tenim dos indústries potencials aquí i el de més, o te digues a l'agricultura, hauràs de marxar. Sí que hi ha gent que marxa, però continua quedant-se molta gent a l'agricultura, sobretot a l'agricultura de regadiu. A l'agricultura de secà no tant. La prova està que s'estan potenciant i estan pujant empreses molt fortes en producció agrícola. I la cara negativa del camp ve, malauradament, dels robatoris que es produeixen en finques agràries i que tant malestar generen entre els productors. Aquest dimecres, els Mossos d'Esquadra han detingut dos homes com a presumptes autors de tres robatoris amb força en cases de camp i segones residències al terme municipal del Perelló. Els fets van tindre lloc el 14 i 15 de febrer i en els tres casos van forçar les portes per entrar als immobles, d'on en van sostreure eines de camp i electrodomèstics. Els detinguts tenen antecedents per fets similars i han quedat en llibertat després de passar a disposició del jutjat de Tortosa.